Estem acostumats a anar al supermercat i trobar-hi pràcticament durant tot l'any les mateixes fruites i verdures. La globalització fa que les temporades siguin gairebé inexistents, però amb l'arribada de la calor, moltes hortalisses locals estan en el seu millor moment i cal que l'aprofitem. Si voleu saber per què és tan important menjar de temporada quan arriba la calor, quedeu-vos amb nosaltres. Comencem! La primavera és una de les estacions de l'any més apreciades per tothom. Arriba la calor, el dia s'allarga, estem més contents i les fruiteries s'omplen de colors. Maduixes, prunes, nespres i cireres són algunes d'aquestes fruites que la natura ens ofereix durant els mesos d'abril, maig i juny. És cert que molt probablement les podríem trobar durant tot l'any, però menjar-les en l'època que toca no només és més adient per la nostra salut, sinó que també és més sostenible i econòmic. Per saber quines són les fruites i verdures característiques del bon temps i quines propietats ens aporten, avui visitem a la dietista i nutricionista Marta Pons. Menjar fruites i verdures de temporada ens aporta molt bons beneficis. El més important és un benefici nutricional. Quan nosaltres mengem un producte de temporada, com que és un producte acabat de collir, té la màxima quantitat de vitamines possibles, per tant, és el moment de menjar-ho. Si nosaltres aquest producte el guardem molt temps en càmera, com més temps passa, per acció de l'aire, de la llum i demés, va perdent el seu contingut en vitamines. Per tant, sempre recomanem això, producte de temporada. L'altre benefici que té és un benefici a nivell de gust. No té el mateix gust un producte acabat de collir o de temporada que un producte que està fora de temporada o que ha vingut, que ha estat molt temps amb càmera o que l'han hagut de transportar de molt lluny. Les fruites més típiques de la primavera es poden classificar segons també els seus colors, però per parlar una miqueta d'elles, les més destacades són sobretot les cireres, les maduixes, com a vermelles, després tenim els nespros i els albercocs, i també podríem parlar doncs, de fruites com els navius, com les prunes i el meló i la cindra, que són més d'estiu. Quan parlem de verdures típiques de la primavera, també trobem hortalisses de color vermell. Ara comencen a venir els tomàquets, els pebrots vermells, les pastanagues, també tenim els carbassons, totes les verdures de color verd, que tenen molta clorofila, com els carbassons, també és època els espinacs, també és una verdura que hi és tot l'any, però també la fulla verda. Avui hem vist que quan arriba la calor, els colors vius de fruites i verdures han de ser els protagonistes dels nostres plats. Així, contribuirem a un mercat de proximitat, les hortalisses tindran un gust i textura òptims i n'aprofitarem millor els seus nutrients. Salut i fins la propera! Fundació Crèdit Andorrà, al servei de les persones.